Preparats per un exercici treva? Sí? Recordem que treva són tècniques de relaxació aplicades a l'aula que fem a la nostra escola. Avui tenim una pilota punxeguda. Amb aquesta pilota punxeguda avui farem cercles a la panxa. Grans i petits ho podeu fer. Si no teniu pilota punxeguda, agafeu qualsevol altra pilota o una cosa que sigui esfèrica. Recordem com hem de respirar? L'aire entra pel nas i surt per la boca. Quan l'aire entra pel nas, la nostra panxa s'infla. Quan l'aire surt per la boca, la nostra panxa es desinfla. Recordem, és molt difícil controlar aquesta respiració, però quan la tingueu controlada, ho fareu superbé. Quan agafem aire, la pilota l'acompanyem i puja fins al pit. I quan tirem l'aire, la pilota baixa fins al melic. Preparats? Ja! Agafo aire pel nas, inflo la panxa i quan arribo al pit, tiro l'aire per la boca i desinflo la panxa. Continuem, agafem aire pel nas, inflant la panxa, tirem aire per la boca, desinflant la panxa. Agafo pel nas i tiro per la boca. Agafo aire pel nas i tiro l'aire per la boca. Agafo aire pel nas i tiro aire per la boca. Això ho podeu fer amb música, sense música, amb els ulls oberts, amb els ulls tancats, amb les pilotes diferents que us he comentat abans. Vosaltres mateixos trieu i no sempre cal fer-ho amb la mateixa música ni amb la mateixa pilota. Però si sempre teniu la pilota de fer els massatges de pujar i baixar, fent les respiracions, així tant vosaltres com els vostres infants sabran que aquella és la pilota de fer els massatges tranquils i de respirar tranquil. Thank you. See you next time. Fins aviat.